Avui, amb aquesta sessió que hem anomenat la coherència entre el pensament polític i el servei públic, per parlar-ne tenim la gran sort de comptar amb el doctor Quim Bruguer. El Quim és llicenciat en Ciències Econòmiques per l'Autònoma, màster en Anàlisi de Dades per a les Ciències Socials a la Essex University, doctor en Ciències Polítiques i de l'Administració també a l'Autònoma, catedràtic en Ciència Política i de l'Administració a la Universitat Autònoma i actualment té una comissió de serveis a la Universitat de Girona. Va ser director general de Participació Ciutadana al Govern de la Generalitat de Catalunya entre el 2003 i el 2008 i director de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de l'IGOP de l'Autònoma també. Entenent que quan es fan polítiques públiques des dels governs i les administracions s'han de prendre decisions, però que en el context actual això s'ha de fer un debat públic amb una certa deliberació. De fet, quan vaig anar a la Generalitat és una de les coses que més vaig aprendre, que a l'acadèmia podíem parlar, en aquell moment ho estàvem fent, no? Molt de participació, i que els ciutadans tenen que decidir què fem amb els parcs, amb les lleis, amb el que sigui, però quan arribes a una posició que s'ha de prendre decisions, has de governar i has d'executar polítiques públiques, bueno, s'han de combinar les dues coses, la responsabilitat de prendre decisions amb la necessitat de fer-ho d'una certa manera deliberativa. No? El que jo avui tenia ganes de fer era parlar, com us deia, d'administració pública vinculada al pensament polític i vinculada a temes de participació o de debat públic. Però, de fet, si agafem els últims 20 o 25 anys i mirem de què s'ha parlat quan tractàvem temes d'administració pública, el concepte clau, no només en el nostre país, sinó en el conjunt d'Europa i dels països occidentals, era una cosa que anomenàvem la nova gestió pública. En els anys 80 es va establir una mena de diagnòstic que deia el culpable de la crisi de l'estat del benestar és aquest exèrcit inacabable de funcionaris, aquesta burocràcia tan pesada i tan insuportable, aquest enorme consum de recursos que representa una administració pública que es presentava com a mastodòntica, com un elefant, com un dinosaure, no? Però que van donar lloc, a partir dels anys 80, a dues idees fonamentals. El que els anglosaxons deien el rolling back the state, no? El retrocés de l'Estat, i sobretot allò que quedés en mans del sector públic que tenia que modernitzar-se, tenia que aplicar-se això que deia l'etiqueta de la nova gestió pública, que bàsicament era introduir la pressió de la competència, com passa en el mercat, per això fèiem externalitzacions competitives, contractes programa, divisió de rols, com en el cas del sector de la salut, o imitar tècniques o importar tècniques i metodologies de gestió empresarial. De fet, es produeix una paradoxa, no? Que és que hem estat sovint molt capaços de millorar l'eficiència amb la que prestem els serveis, i jo no dubtaria que avui, per exemple, els serveis socials no només n'hi ha més, sinó que es presten amb més eficàcia i amb més eficiència que fa 25 anys. Tant aquesta millora en els serveis socials com amb la gestió de la declaració de renda és compatible, i aquesta és la paradoxa, amb que, de fet, hi ha un fracàs de la política fiscal i de la política de cohesió social. I això és el que ha portat a replantejar els aspectes estrictament gerencials de la modernització de l'administració, no? I ha portat a una afirmació, no, que és potser el nucli de la presentació, que és que més enllà de millorar l'eficiència, des de l'administració hauríem de ser capaços de fer coses amb intel·ligència. I això comporta, des d'un punt de vista, polititzar i democratitzar l'administració pública.
En aquesta mateixa línia, Aristòtil també té una frase que ho condensa, que és mai el més savi dels savis, o mai el més savi dels homes, o mai l'home més savi, és tan savi com molts homes. Per tant, que la saviesa, la intel·ligència, sempre està en plural. I que, per tant, si nosaltres no només volem dissenyar amb eficiència un servei, sinó dissenyar amb intel·ligència una política pública, hem d'escoltar les diferents perspectives. Jean Jacobs deia, si vostè vol construir una ciutat, la darrera cosa que hauria de fer és pujar-se un núvol i mirar-s'ho des de lluny. El que ha de fer és submergir-se a la ciutat, entendre-la des de dintre. Una metàfora extreta de la meva experiència com a pare recollidor de nens a les escoles. Focalitzo tota la meva atenció amb la feina que he de fer, de manera que amb el mínim temps possible trec el nen de l'escola. Això, si fos una metàfora d'un servei públic, voldria dir que compleix, tinc els objectius satisfets, que si això fos un bon sistema de gestió, hi haurien uns indicadors de temps d'extracció del nen de l'escola, que jo compliria de manera impecable, i si això, a més, vingués acompanyat d'un bon sistema d'incentius, que és també una de les idees per modernitzar l'administració, a final de mes a mi m'haurien de pagar un plus de productivitat. A diferència de la meva dona, que s'està una hora per treure els nens de l'escola. Es distreu, comença a parlar amb un o amb l'altre. Si fos una metàfora d'un servei públic, objectiu acomplert al cap d'una hora, per tant, indicador més aviat negatiu. No sé si es pot acomiadar amb una mare, que deu ser una cosa semblant a un funcionari, però com a mínim el complement de productivitat segur que no li han de pagar. Resulta que jo sóc molt eficient traient el nen de l'escola, però jo no m'entero mai de si hi ha algun problema a l'aula, si hi ha algun problema al pati, si hi ha algun problema de no sé què. I en canvi, el que fa la meva dona és assumir la complexitat i dir, anar a recollir un nen no és només extreure'l de l'escola, és generar una xarxa de relacions, és generar coneixement lateral sobre què passa a l'escola. Per tant, el que fa la meva dona és allò que jo us deia, molt més ric, molt més intel·ligent. Potser no és tan eficient en el sentit simplement productivista, però en canvi és un servei molt més sofisticat, molt més ric, perquè té en compte moltes més coses. Per tant, des d'aquest punt de vista, el repte és construir una administració que no només es basi en simplismes eficientistes, que seria una mica la tradició de la que venim, sinó que, això és molt necessari en el segle XXI, que assumeixi la complexitat i que es doti de capacitats per produir respostes intel·ligents davant d'aquesta complexitat. I com ho ha de fer? Jo em fixo amb la meva dona i veig que bàsicament què fa ella? Està en el pati de l'escola parlant. Què fa la meva dona parlant en el pati de l'escola? Doncs tot allò que els teòrics de l'administració pública i de la governança li han posat molts noms emfàtics, però que de vegades no sabem com materialitzar-los. Què fa? Fa gestió de xarxes. És transversal, és integral, fa participació ciutadana. Ara, és veritat que per fer això s'han de donar unes condicions. Segurament hi ha elements de cultura organitzativa, però també hi ha elements de lideratge, de permetre que estar parlant no és perdre el temps, sinó que és guanyar amb sofisticació de la política. És, per tant, incorporar la idea que jo us deia que pot semblar estranya de democratitzar les polítiques públiques, i per democratitzar entenem que les coses s'han de parlar entre les diferents perspectives sobre un mateix tema, i significa polititzar-les en el sentit que no hi ha una resposta que és la que ens indica un enginyer o la que ens indica un expert, en aquest cas amb recollida de nens, sinó que és la que d'alguna forma decidim col·lectivament després d'un procés
de deliberació. Tenim un primer repte de transformar l'administració i jo us llançava la idea, no? Es tracta de transformar l'administració no només en el sentit de millors gestors, millors tècniques, més plans de qualitat, més ISOs, més no sé què, sinó que millorar l'administració vol dir també que al final la societat acabi sent més cohesionada, no només que un servei es presti d'una manera més àgil, perquè si presta serveis molt àgils però no impacten sobre la societat, potser ens hauríem de plantejar-ho. No? Com, per tant, en segon lloc, si hem de donar aquest pas, agafa sentit una cosa que potser és contraintuitiva, que és incorporar la democràcia a les polítiques públiques. Normalment estem tots molt d'acord amb l'aprofundiment democràtic, i això ho parlem en termes molt generals. Jo estic parlant, si voleu, d'una versió d'aquest aprofundiment democràtic traslladat a les polítiques públiques, però no recordem que la democràcia és un adjectiu de què és allò que és democràtic, la política. I, per tant, difícilment democratitzarem res si el seu substantiu pateix el descrèdit i pateix el menyspreu que pateix actualment. No em fico ara en si és justificable o no, que segur que en part sí, no? però segurament no només hem de transformar l'administració, no només hem de democratitzar les polítiques, sinó que hem de recuperar el crèdit de la política.